Un, dos, tres, pensaments. Quatre, cinc, sis, pensaments. I set. I vuit. I tot. Què queda? No res. Bola de fum embolcallada de seda penjant d'un fil damunt d'una estrella. Banyes i tot, ulls d'armeni i visc en el llot. Mato, bufo, pujo dalt d'un cavall boig. El fang em porta, no res no m'importa, si fa sol o plou ja m'està bé. Ticou, ticou, diu l'esparver, i jo m'enfonso un xic avergonyit dins el meu vestit fet de fang i por. Què hi rau a la frau de ta flor? Què hi rau? Rau, rau, que no té pau com l'alet en blau. Què hi rau? Què hi rau?
calamar, petxina, què hi rau? Rau, rau, que commou, què hi rau? La perla, el tauró, restes del fricantó, dolor, què hi rau? Rau, rau. Què hi rau, sinó el rou de les flors, totes les sentides, totes les olors. Què hi rau? No hi ha el roí gripau, ni el seu rau, rau. Nada truita, no, què hi rau? Ruïns de corall, estrelles caigudes, mantes amb l'escalfor final, cares martell, rau, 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 escometents cervells. Què rau? Nàpies espassa que es molen l'entranya, què hi rau? Éssers transparents, fluorescents, la bèstia negra, el gim de la comèdia, què hi rau? És un rau, rau, que em va fent ruc i més poruc,